Els tres amics i el tresor. Hi havia una vegada uns amics de l'escola que a més eren veïns. El més gran es deia José i anava a quart. Els altres es deien Armando, que anava a tercer, Antonio, que anava a segon, i Milongo, que anava a primer. Un dia van anar a un restaurant a dinar i van veure una masia. La masia era vella i estava plena de pinassa. Van entrar a la masia i van veure un tresor al terrat. El tresor era tot d'or. Aleshores van pujar a les escales de la masia i van veure que hi havia una bruixa volant pel cel amb la seva escombra que estava vigilant el tresor. El Milongo era el més valent i va lluitar amb la bruixa, però no la podia guanyar. De sobte va arribar un avió. Dins l'avió hi havia un robot. Aquest robot va llançar un poder de foc al Milongo per guanyar a la bruixa. La bruixa va morir. Els nens van agafar el tresor i se'l van emportar a casa. Al final van fer una festa amb les seves famílies i es van repartir entre tots el tresor. El Milongo es va comprar un avió teledirigit. El robot no va venir mai més. I fin!